El secret. Aquesta és l'última part del programa, es titula El secret. Tots tenim secrets, aquí a la ràdio ens agrada sentir els secrets de les de les ments inquietes, perquè una ment inquieta és aquesta, aquesta cosa misteriosa de què estarà pensant, quina, quina nova idea s'estarà inventant, eh, aquesta ment inquieta. Aleshores, volem saber el secret que en definitiva és el vostre valor preferit, la vostra paraula preferida, la manera en la que penseu que us defineixen o la manera en la que penseu que us coneixen o que, o que d'alguna manera és la, la manera de, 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 dir qui sou, no? el valor preferit, en definitiva. Hi ha gent que diu, jo sóc molt, molt llançat, molt agosarat, em tiro a la piscina, després ja veurem si hi ha aigua o no hi ha aigua, hi ha un altre que diu, no, no, jo sóc especialment prudent. Cadascú té la seva manera de fer i m'agradaria saber el, el vostre secret, uh, per exemple, del, del, del Juan Manzanedo, el, el, CEO, el responsable de Logi Fashion. Juan, el teu secret o secrets, eh? O cadena de secrets possibles. Uf, eh, bueno, és una bona... Mira, a mi m'agrada molt i ara jo crec que està... o és pues una filosofia que està molt de moda sí. um, perquè sempre sembla que tenim que estar d'un costat o de l'altre. A mi m'agrada molt pensar que sóc que una persona libre pensadora. Molt bé, molt bé. Partant aquest equilibri, aquesta mena d'harmonia el no al no el no de cantarte especialment. Exactament, que jo decideixo un punt d'independència, aquesta cosa sí. de ser tu mateix, no? Sí. Que jo decideixo eso que booser, no? Que no tenen que dir tu estàs en d'aquesta bandera o d'aquesta altra. Això no és fàcil de defensar moltes vegades, perquè quan un es vol desmarcar, quan un vol ser lliure, quan un vol estar, vol estar tranquil, moltes vegades hi han hi han costats que diuen, va, escolta'm, tu ets dels nostres o tu ets dels altres, no? Vull dir que ho, això que fas està molt, molt, bé, molt difícil. però ho, deu no. -ho, ho defenses a capa i espada. No, m'agrada eh? pensar-ho, m'agrada pensar-ho. Pensar ah, t'agrada no pensar-ho. No, no tens clar no, no, sí. que ho hagis aconseguit De del temps. No és tan fàcil, eh? però m'agrada pensar-ho. Ben. O voldria ser-ho. Ser és la teva vocació, en definitiva. Sí. La vocació és estar allà on tu vols estar sense que ningú et pressioni. Eh, en definitiva. Exacte. Molt interessant, aquesta visió. El Xavier Martín, el, el director general de Faro Group, eh, el teu secret o cadena de secrets, Xavier? Secret o cadena de secrets? Seguint els arguments del Pascal que deies tu, doncs les raons del meu cor em eh, amb, guien molt la meva vida. Sí? Això seria un dels secrets. Sí? I un altre que va encadenat és que a mi m'agrada ser bona gent i estimar molt i intento escoltar això del món i, i donar-ho als meus equips, a la gent amb la que tracto. Sempre dic que vendre és donar carinyo, eh, crear qualsevol cosa és fer-ho amb carinyo i quan tu exportes aquest sentiment, aquest sentiment arriba i això és molt difícil de parar. No? I... Esclar, és, una, és, un, és una bola difícil d'aturar, sí. m'agrada això que dius. Però, és clar, no és fàcil transmetre. Tu tens aquest amor, tens aquest sentiment <coughs> bueno, i que els altres ho agafin i ho pillin. És possible eh? que pugui semblar naïf, però quan és de veritat, arriba, sense cap dubte. I aleshores... La fórmula és l'autenticitat. Absolutament. Em quedo amb aquest valor, eh? Autenticitat, sí, eh? Sí, sí. Tot allò que fas autènticament arriba, comunica i funciona. Efectivament. I amb convenciment i amb autenticitat, és això. Si el sentiment és noble, el sentiment arriba, no? I sempre ho dic, no? Nosaltres hem d'irradiar aquest sentiment a tot el nostre equip, i això al final arriba quan tu veus algú del magatzem que està preparant mm -hmm. palets i agafa un drap i treu la pols d'una caixa, pensant en la persona que la veurà allò, te'n compte que aquella persona aquest està detall, posant carinyo eh? i aquest carinyo arribarà al final clar, és fonamental, no? clar, clar molt maco això que dius. Abans has parlat també d'alegria, has dit que sou un equip de molta gent i que sou, quanta sí, gent sou, per exemple? 70, 70. Sou 70 alegries, eh? Sou 70 sí, persones amb sí. aquella amb aquella força de vida. Sí, entrem, ens saludem, en, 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 hi ha bon rotllo, es nota, eh, disfrutem treballant, fem comitès d'idees sí, loques, fem... Comitès d'idees sí, loques. Sí, M'encanta el concepte. sí. Però... Hauria d'haver-hi un despatx amb una porta una porta que digués comitè d'idees loques eh, i la gent allà que es vagi reunint. Efectivament, ja van, van, van deixant anar il·lusions, van deixant anar idees i no, evidentment totes no arriben, moltes no arriben, però <laughs> ja. moltes sí, moltes, però sí. Moltes, sí. I I moltes sí. I això també et fa diferent, no? I, i forma part, no? I que l'equip disfruti d'estar en el comitè d'idees loques de tant en tant, doncs també et dona gust, no? Que la Molt gent bé. ve, oi, he pensat, he hecho un dibujo... Que, que la te gent te se senti esto? orgullosa de pertànyer al comitè de les idees loques. Correcte. Eh? Això és interessant, aquest orgull de, del comitè de les idees loques. El, el, Joan, el Joan Renard, el Consell Delegat del Grup Bici Catalan, li donarem... Uh, li donarem l'oportunitat que ens expliqui el seu secret o cadena de secrets, eh, els teus valors principals. Doncs pues mira, si em deixes continuar una miqueta amb sí? el que estàvem parlant ara, o sigui, fer els de més el que voldries que també et fessin a tu, no? Això m'ha agradat, agradat molt el que he dit de la caixa, no? Netejar la caixa perquè arribi neta i l'altra persona doncs, no s'ombruti les mans, no? Eh, realment pensar amb els més i quan és autèntic i ho fas de, de debò sense esperar res a canvi és quan, a, quan la gent rep aquest missatge. Aquesta és una de les coses que a mi també m'agrada molt fer eh, ja t'he dit abans la, la curiositat. Mm -hmm. Com ho has dit allò que serà un títol d'un llibre això algun dia? La, la, Filo la filosofia la, la f... de la curiositat La filosofia de la curiositat i la frustració és educació La frustració és educació. Realment pues, eh, jo sempre això ho estic intentant transmetre constantment no? Uh, el, i el dia a dia pues, uh, et va portant a un lloc o a un altre i les ganes de voler fer les coses, jo sempre dic has de tenir ganes o sigui, has de tenir la il·lusió, has de tenir passió però has de tenir ganes has de ten... I, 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 i perdre la por a l'equivocar-te uh -huh. i si t'equivoques ho, ho, ho canvies a la, la universitat vaig tenir un professor sí. que el primer dia ens va dir borrin la paraula impossible de les seves mans i dius bueno ens diu això, però no ens diu cap solució. I tot seguit ens va dir les coses són més o menys laborioses, però no impossibles. Uh -huh. I és veritat, et sortirà millor o pitjor, tardaràs més o menys, però no és impossible. Cal borrar, De l'impossible cal borrar el I-M. Si borres la I i la M, et és queda possible. possible. Vull dir que hi ha la pròpia, la pròpia paraula, la pròpia negació porta l'afirmació. La, la jo aquestes paraules les he fet meves i, i he afegit una altra frase. Sí, Només hi ha una cosa que no té solució. Uh -huh. I tots la sabem. Tots la sabem. Llavors, de moment encara no hi ha solució, però tot és possible. Magnífic. Gràcies per ser com sou, Bon Club 21, un plaer. Club 21, el club de les ments inquietes, amb David Escamilla a Ràdio 4.